Aí está. Depois já ficou, e agora sim. No, piscino. Sant Jordi és tot de ferro, les roses d'un jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sí, sí, sí. Sant Jordi és tot de ferro, les roses... Doncs vinga, avui contaré un conte molt xulo que es diu Daniela la pirata. I per què conto un conte avui? Perquè és dia de Sant... Molt bé, i jo me dic... Pirata Pedoreta. Pirata del món. Era molt dolent, sempre estava enfadat. I en el mateix mar havia un altre vaixell que tenia un nom molt xulo que era l'Aranya Saltimbanqui. I en aquest vaixell hi havia una pirata que nomia Daniela. Però ella estava emocionada perquè només tenia un somni en aquesta vida. Volia ser pirata d'escaimar negre i volia conèixer en Orella Tallada. I no veia ningú. Mirava cap allà, no veia ningú. Mirava cap amunt i només veia fulles. No hi havia manera de trobar en Orella Tallada. Però un dia hi va veure el vaixell d'en Orella Tallada i va dir, i ara m'heu d'ajudar, uala, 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 vale? Els tres són iguals. Guapo 1 i guapo 2. Bon dia. Vinga, 3. 1, 2, 3. Uala, uala, uala! El vaixell de l'Orella Tallada i ara vos he deixat un rem al costat i heu de començar a remar tots i totes. Preparats a remar? 1, 2 i 3. Més ràpid, vinga, grumetes! Exagerant gens. S'ull d'espop era com la catedral. Imagina't. I l'Orella Tallada va dir, hola, sí que pesques bé. Ja t'ho he dit, tio, soc la millor pescadora de Palma. Ah, escolta, d'aquí cap allà? Sí, sí, molt ràpid, molt ràpid. Vale. Posem el dit així. Si saps moltes vegades puc ser pirata, no? No. Ah, no? Per què? Per què no? Perquè només era una vegada. Ah. Ja puc ser pirata? No. I què he de fer? Doncs, tu estàs forta? Tu estàs forta? Sí, no? Tu sí estàs forta. Com et tires fotuda en el tobogan, imagina't si estàs forta. I jo li va dir, si estàs forta, has de dur aquest tesoro d'aquí, aquest tresor, des d'esquí fins a la meva habitació. Vale! I ara hem de fer les mans així. Quina prova? Doncs, tu saps estar-te quieta sense fer res? I va dir, sense fer res de res? Sí. Sí, bla, i la Daniela, hola, tio, m'està xapant l'orella aquest tio, anda que no xerra, que pesat que és, uah, jo no aguanto aquí, Llavors, la Daniela, que era molt sigilosa, va fer així, i ara hem de fer amb els peus així. Ah, sí? Tens proves? I va dir, sí. Llavors li va ensenyar els 3 pèls. I ara prefereixo que us ensumalles, de fer, que pesta, vale? Llavors se'n va anar al costat de l'Orella Tallada, ensuma. Va, quina pesta, li va dir l'Orella Tallada, tira això de fora, hombre! Ja has de coll i la clau. Va dir, anda ja, tio! Tu estàs loco, què? Què vols, que me mengin els cocodrilos? No. Clar que sí, tu eres muy listo. Jo mateix, agafo la clau, te la don, me mengen i chimpolino, si me he visto no te acuerdo. No, que no. ¿Por qué no te tiras tú? Que tens por? No, jo no tinc por. Pues tira't. Aviam, Daniela, tu vols ser pirata o no vols ser pirata? Sí. Doncs des la piscina. Vale? Què hem de fer? Vale. Què fas, tio? No col·laboren. Escolta, això té que sonar com si estiguéssim a la Índia. Vale. 1, 2 i 3. En aquell moment, la Daniela. Quina Daniela, tio. Mare meva, escolta, tu saps cuinar? Sí, soc la campiona de Masterchef de Palma. Ah, sí. Vinga, què més? Què poso? Un què? Un rot de granota. 4
aletes de tiburón, ulls de mussol, orelles d'elefant. Se'n passa 3 gallines amb un bon tros de pa. Pa, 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 pa. El llac té molta gana, ja és hora de dinar. Agafo un enllaç perquè no tinc pantalons. Sí, Doncs no és just. ja ho sé. La vida no és justa, Daniela. Ah, no? No! Llavors, en aquell moment, va venir n'Adrià. N'Adrià tenia un 48 de peu. Pesava 454 quilos i media 3 metres i mig. Era més o maco com tu, un poc més. I n'Adrià va començar, i ara hem de fer tot amb els peus. Això. Lo vas d'espanyar, oh? Ai, ai, ai. L'espanyaràs? L'espanyaràs? Què hi ha d'aquesta rosa? Sant Jordi és tot de ferro, la rosa és d'un jardí. Lluc, El drac no vinga, menja sona, sona. pomes, la princeseta Ah, la sonaré jo, eh? Ah, vinga, tu me dones. Jingle bells, jingle bells. Un altre cançó, sí. Molta gana, ja és hora de dinar. Se'n passa 3 gallines amb un bon tros de pa. Espera. Pa, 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 pa. Lluc, mira. El llac té molta gana, ja és hora de dinar. Que bo. Que bo. Lluc, bo, eh? No li agrada. Sí, m'agrada. Saps? Una patana me la La rosa i la princesa són molt bones amigues, però mai no es fan petons per por de les espines. Ui, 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 per por de les